carinyo. Fa molts dies que no... Que no faig cap declaració fonamental per al futur de Catalunya? No, que no fem... Cap castell, dona, és que he tingut molta feina i... Ai, no, Josep Lluís. Vull dir que tu i jo no... Que no fem cap... Vols dir que no... Exacte! Escolta, per què no aprofitem que avui no has d'anar a cap entrevista a la tele i tu i jo fem... Doncs, un moment, a veure. Companyes i companys, hi ha una proposta en ferm perquè jo foti un clau aquesta nit. I jo m'inclino pel sí, però, esclar, ja sabeu que la paraula la teniu les bases del partit. Així doncs, què hem de fer? Home, en principi sembla una oferta força atractiva. Sí, però no podem donar la impressió que anem apurats. Com a molt podríem plantejar-nos l'abstenció. Abstinència? Però si portem així mesos. No, he dit abstenció. Va, que és un clau. Qui vota sí? Ja. Sí, crec que sí. Un moment. I un clau nul, és a dir, sense plaer. Ai, sí, molt bona idea. Un clau sense plaer. Benvingut, senyor Carot, i gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies. No ha estat fàcil, eh? Ah, no? No, perquè ho vam consultar a les bases i la cosa s'ha anat complicant. Ja. Hombre, Carlos Rovira, un compañero de causa. ¿Qué, animado? Este referéndum lo vamos a ganar. Un moment. Jo sí que espero guanyar, però vostès i nosaltres juguem partits diferents. ¿Eh? No he entendido nada de lo que ha dicho Eduardo. Oh, tranquilo, Ángel, yo te traduzco. Que dice que lo ganaremos, pero que estamos en partidos distintos. Ah, sí. Vostè tradueix. Claro. Això vol dir que està d'acord que el català i el valencià són la mateixa llengua. Hombre, por supuesto que no. ¿No? Cuidado. Oye, ¿a ti qué te pasa? ¡Esto es un escándalo! ¡Oh! ¡Los mocos de escuadra deteniendo a dirigentes del Partido Popular! ¡Fuera! És que, sap què passa? No podem dir no en el programa per no interferir en el vot. Ho sabia? No! Hombre, Carot, tinc moltes idees pel nou tripartit que faran història. Nou tripartit? Ja ho veurem, això. Però encara has d'explicar per dels consellers, ja t'ho vaig explicar. Els vaig fer fora amb ells, no a tu. És que a mi ja m'havies fet fora fa 2 anys. Ai, quina pell més fina teniu els d'Esquerra. Però escolta, per què no vens a rupiar un cap de setmana i en parlem tranquil·lament? Jo què sé, a mi em va bé el cap de setmana del 18 de juny. El 18 de juny? 18 de juny, jo diria que jo tinc feina, però tu també. 18 de juny. Hombre, i tant, el Mundial de Futbol. Ah, doncs busquem un altre cap de setmana, no passa res. I si no pots, tranquil, li dic al Puigcercós. El Puigcercós potser deu estar amb el Montilla. Companyes i companys, hi ha una proposta. Clau... Collons, de clau.